Per tant, començarem amb la conferència del senyor Josep Maria Montfort, que és director general de l'Institut de Recerca i Tecnologia Agroalimentària. I la conferència es diu Catalunya, un ecosistema agroalimentari europeu. Quan vulguis, sí. Bon dia a tothom. Estem en família, la qual fa que sigui més fàcil. No hi ha tant de pànic escènic. Moltes cares conegudes, a més, ben trobats i benvinguts. Jo aquí no m'hi veig gaire, si m'apagueu la llum per llegir. Ah, sí. Ja va bé, així ja va bé. Bé, en primer lloc, doncs voldria expressar l'agraïment a l'Assumpta, a l'organització del Congrés, per donar-me aquest immerescut privilegi, no?, de poder-me dirigir avui a tots vostès, i lògicament doncs els vinc a parlar d'agroalimentació. O millor dit, per ser més precís, de com la producció, la transformació, el consum, el comerç, la ciència, el desenvolupament, la innovació i tot allò que envolta els aliments es situa en l'entorn social i institucional i ens situa respecte al nostre entorn internacional i sobretot front als reptes i les amenaces del futur que tenim com a país. Podem començar de moltes maneres, però jo crec que podríem començar amb una pregunta senzillada, bàsica, que a més ara ja no tant, però ha estat en el debat, i és: hem de produir aliments, tot i que molts d'ells tenen la producció de part de les seves matèries primeres subvencionades des del nostre govern, subvencionades des de les instàncies europees, o per contra ens resultaria millor comprar els aliments en els mercats internacionals i dedicar els esforços d'inversió en altres sectors més intensius, tant en coneixement com en mà d'obra ocupada? Bé, la nostra societat, recordeu, perquè qui més qui menys dels aquí presents ja tenim una edat, la nostra societat ha travessat una llarga etapa de diverses dècades molt enfocada, molt adreçada, molt prioritzada cap a l'economia dels serveis. I ara, de fa un temps relativament curt, hem tornat, hi ha un cert retorn, jo crec que un clar retorn, cap al productivisme. I per tant, a partir d'aquí, jo crec que hauríem de fer una anàlisi de dades, una diagnosi, per poder començar a entreveure les estratègies de futur. No? I en primer lloc, i a mi em sembla especialment important, cal recordar que el que la FAO i l'Organització Mundial de la Salut conclouen les seves projeccions cap a l'any 2050. Això s'ha repetit insistentment, hi ha, crec que, un consens al voltant d'aquest informe, que diu, quant a la producció i requeriment d'aliments, que la població mundial sobrepassarà el llindar dels 9.000 milions en aquesta data, del 2050, i les necessitats per cobrir la demanda d'aliments es duplicaran. A partir d'aquí, molts experts consideren que ni la posada en producció de nova superfície agrícola ni l'augment de la productivitat global a conseqüència de l'agricultura de precisió i molt més tecnificada, ni la reducció dràstica del malbaratament alimentari al llarg de tota la cadena de producció, emmagatzematge, transformació, distribució, sobretot manteniment i consum a la llar, podran cobrir aquest augment de la demanda. No ajudarà tampoc el previsible augment dels preus de l'energia necessària, tot i que ara estan conjunturalment baixos, no solament per la mecanització que representa aquest nou tipus d'agricultura,
sinó també per la producció dels insums necessaris, com ara fitosanitaris, adobs, etc. Ni tampoc hi ajudarà l'anunciat descens de la poliometria en vastes zones del planeta i el descens de fins un 20% en la disponibilitat d'aigua a conseqüència del canvi global. Pren, doncs, cos el concepte de sobirania alimentària, el que en termes més polítics i anglosaxons es coneix com el food security, no? A mi m'agrada més el terme sobirania alimentària. Hi ha altres consideracions també de molt de pes, com ara la necessitat de fixar la població en el territori. El món està esdevenint, en lloc d'una xarxa de països, una xarxa de ciutats. I en aquest context i front a aquesta necessitat de fixar la població en el territori, l'agricultura, en sentit ampli, sector agrari, ramader, piscícola, aqüícola, i també la indústria agroalimentària, hi contribueix de forma molt i molt significativa. Si guaitem aquesta primera diapositiva, per començar a tenir dades i fer aquesta diagnosi, aquestes dades estan... Això de les dades, ja sabeu que les estadístiques són complicades a casa nostra. Jo les hidreta fonamentalment de l'IDESCAT, i tot i així, dins de l'IDESCAT, la segmentació és a vegades confosa, o si més no gaire apropiada pel nostre àmbit, i per tant s'han de treballar una miqueta, s'han de cuinar, jo he intentat no cuinar-les, i també he tret dades de la diagnosi que va fer el Departament d'Agricultura en el Pla Estratègic de la Innovació i la Recerca Agroalimentària pel quinquenni actual, no? També he agafat dades de les pàgines web d'associacions de productors o d'industrials. Doncs bé, en aquest quadre resum que veieu aquí, per destacar, observem que la superfície total que té Catalunya és de 3.209.204 hectàrees, doncs aproximadament el 65% de tota la nostra superfície són boscos i bosquines. El 6,6% del territori està urbanitzat i ocupat per infraestructures. Això equival a més de 210.000 hectàrees. I solament el 26,3% són conreus, que podríem dividir en un 8,2% en regadiu, unes 262.000 hectàrees, i l'altre 18,1% secà, amb 579.000 hectàrees. Per tant, primera reflexió facilota, no? Senzilla. Potser que aprofitem els boscos, d'alguna manera. Potser que gestionem millor la nostra superfície arbrada. Clar, en altres latituds, en boscos gestionats per l'explotació de la fusta o la llenya, les coses es plantegen d'una determinada manera, però en el nostre cas, amb masses de bosc mediterrani, de pi blanc, de pi pinyoner, d'alzina, de sorera, amb molt, molt poca rendibilitat, amb un sotabosc sovint impenetrable i que a més ha crescut descontroladament, doncs hauríem d'inventar noves formes d'intervenció. Doncs tornant enrere, en aquesta pràcticament quarta part i escaig del territori català que ocupen els conreus, hi ha 60.839 explotacions agrícoles i 13.667 explotacions ramaderes. El territori productiu d'aliments, per tant, està en molt poques mans. I aquestes, a més de complir amb la seva principal funció, la de produir els aliments, a més, són vitals per la preservació de l'ecosistema i l'ordenació de l'entorn rural. Estem parlant en total de poc més de 60.000 persones, amb dades del 2011. Segurament avui
un xic menys, perquè la tendència és a decréixer. Fem ara una breu pinzellada al que aquesta gent, aquestes 60.000 i escaig pagesos i ramaders produeixen. En aquest 26,3% del nostre territori. El que més produïm són farratges. Produïm més de 3 milions de tones amb dades del 2013, aquestes són recentes. I amb una superfície destinada a aquest conreu cada cop més gran. Segueixen els cereals, blat, moresc, arròs, etc. Amb, encara no, 2 milions de tones. Que van augmentant, si us hi fixeu a la diapositiva, any darrere any. Augmenta el tonatge, però disminueix la superfície conreada destinada. Això és un clar indicador de la major eficiència productiva en aquest tipus de conreu. I en tercer lloc tenim la fruita, que té fortes oscil·lacions, com podeu també comprovar, interanuals i que són degudes bàsicament als fenòmens climatològics. En quart lloc tenim el raïm, amb vora de aproximadament 500.000 tones, i hauríem d'afegir les produccions d'hortícoles, cítrics, oli, etc. La producció final agrària és de més de 7 milions de tones. I el que per mi és molt indicatiu, és realment important, és que amb exactament la mateixa superfície agrària en explotació hem passat dels 5,6 milions de tones que varen produir el 2008 a aquests 7,5 milions del 2013. Per tant, hi ha hagut un augment de la productivitat. I com s'ha augmentat aquesta productivitat? Doncs ja ho anirem veient, crec jo. Espero, al llarg de la ponència meva i dels meus companys. No? Analitzem també com és el nostre sector ramader i la nostra indústria càrnia, perquè cal fer clarament la distinció entre ambdós, atès que ni tots els animals engreixats aquí es sacrifiquen en els nostres escorxadors, ni els escorxadors i sales d'elaboració sacrifiquen o industrialitzen solament la producció ramadera produïda a casa nostra. Les xifres són molt i molt evidents, tant en termes de producció com d'industrialització de carn fresca. Catalunya és una de les principals zones del món en porcí. Produïm vora de 15 milions de porcs i en sacrifiquem per un volum de 1,5 milions de tones, segons les dades del propi sector, del 2014. Aquestes són dades molt recents. Això representa el 73,5% de tot el volum de sacrifici d'espècies d'abast a Catalunya i equival aproximadament a l'11% del cens porcí europeu i el 6% de la producció total porcina europea. Amb referència al Reina d'Espanya, doncs representem el 32-33%. Per tant, l'engreix, sacrifici i transformació del porc és absolutament central, és, diguem-ne, estructuralment vital pel sector agroalimentari català. En segon lloc, se situa la carn d'aviram, que amb més de 300.000 tones representa el 18% del total de les carns i que implica, fixeu-vos, el sacrifici de més de 200 milions d'aus anualment a Catalunya. I en tercer lloc, la carn de boví, amb 500.000 animals sacrificats i un volum que no arriba a les 115.000 tones aquest any 2014. Per contra, el subsector de la pesca, pesca entesa com a pesca extractiva, s'està reduint a Catalunya. Actualment la flota catalana està composada per 912 embarcacions,
entre tonyinaires, palangre de superfície, palangre de fons, encerclament, arrossegament i arts menors. I les captures el 2013 varen ser de 32.000 tones amb un valor en llotja d'uns 120 milions d'euros. Tenim una flota petita. Tractament a part hauria de rebre l'aqüicultura, tant de peixos com de moluscos, moluscs sobretot, doncs, musclos i cloïses. Paradoxalment, és un sector que decreix ininterrompudament des de fa 6 anys i sobretot aquest descens afecta a l'aqüicultura de peixos. El 2013 va representar poc més de 6.000 tones, de les que més de la meitat, 3.600, són de mol·luscs, representant un valor a mercat de 8 milions d'euros, quan 4 o 5 anys enrere aquest valor era de 15 milions d'euros. I això és, dic que és paradoxal, perquè de fa molts anys, de fa més d'una dècada, a nivell global s'insisteix en que l'aqüicultura és un dels sistemes de producció de proteïna animal amb més futur. Doncs aquí a casa nostra no acaba de funcionar. Hi ha raons que no venen al cas però que ho poden explicar. En resum, el 2013 la producció final agrària, entesa com a sector primari, va ser de 4.500 milions d'euros sobre un PIB total a Catalunya de 203.615 milions d'euros. 203.615 milions d'euros. Vèiem abans, fa una estona, l'extraordinari augment de la productivitat de la nostra superfície conreada. Hem vist ara la gran intensificació de les nostres produccions ramaderes, sobretot de porcí, i sens dubte, la innovació en el sector hi té molt a veure. Això són dades d'aquest estudi, bueno, de l'estudi no, són dades de la diagnosi que va sustentar l'establiment del Pla Estratègic de Recerca, Innovació i Transferència Agroalimentària de Catalunya. I veiem que el percentatge d'empreses i explotacions agràries innovadores ha sofert un gran increment, situant-se fins i tot per sobre de la mitja de tota la resta de sectors productius. Pràcticament una de cada 3 empreses agràries incorpora innovació. Innovació en sentit ampli, s'entén. La compra d'un bé d'equip introdueix innovació, per exemple. Complementàriament, aquestes empreses innovadores ho són amb molta més intensitat que la mitja dels sectors i molt per sobre, paradoxalment també, que les empreses innovadores del sector industrial alimentari. Doncs l'any 2009 hi dedicaren el 4,7% de la seva xifra de negoci, quan la mitjana de tots els sectors del nostre PIB ho va ser en un 2,2%. I en el cas del sector industrial de la transformació d'aliments ho va ser tan sols d'un 1,7%. Per tant, això trenca un mite, trenca una llegenda urbana. Sembla que la indústria de transformació és la més innovadora, bueno, amb una anàlisi molt plurianual molt llarg, segurament hagi estat històricament així, però en períodes ja més recents, doncs ja no és així. És a dir, el camp, per entendre'ns, i la ramaderia està sofrint, en el sentit positiu de la paraula, doncs una transformació innovadora espectacular. No? Aquestes diferències queden molt accentuades, a més, quan es tracta d'empreses agràries que tenen activitat pròpia de recerca i desenvolupament, on aquesta intensitat d'innovació arriba al 7% de la seva xifra de negoci. No? Per tant, això també trenca una altra concepció urbana del món de la pagesia, on doncs, tothom s'imagina,
sobretot la mainada, que els pagesos catalans doncs, encara van amb els esclops, la boina i el xapo. No? La producció agrària està molt, molt tecnificada, molt concentrada i molt tecnificada a través de la innovació. En definitiva, Catalunya és una regió europea d'agricultura i ramaderia intensives, d'alta productivitat i competitivitat, molt tecnificada i que, dada important, subministra el 80,4% en valor econòmic de la matèria prima que necessita la indústria de transformació d'aliments catalana. Això és una dada important. L'agricultura catalana és un exemple clar d'embornal de coneixement i de generació d'innovació. Què vol dir embornal de coneixement? Que aquell coneixement que se genera des d'altres disciplines de la ciència aparentment distants acaben aplicant-se, acaben trobant nichos d'aplicació en el sector agroalimentari. Però considereu amb mi en que la percepció social no és aquesta. I, per tant, si no ho és a la nostra societat, tampoc ho és a la nostra classe política. Preguntem-nos ara com és aquesta indústria catalana. És la primera indústria de Catalunya, l'agroalimentària, amb vendes netes de producció en 21.000 milions d'euros, representant un 17% del volum de negoci total industrial català. S'ha mostrat més resilient front la crisi que cap altra i ha contingut la caiguda en llocs de treball acumulant un descens d'un 4% quan el conjunt industrial català aquest descens ha superat el 20%. El sector està conformat per un teixit d'aproximadament 2.700 empreses, petites i mitjanes, doncs solament 243 d'aquestes superen els 50 treballadors. I en el seu conjunt mantenen, sostenen, més de 67.000 llocs de treball. Per tant, en termes d'ocupació, també és la primera indústria amb un 18% del total. Si aquest sector industrial, entès com els segments primari, agrari, ramader, piscícola, forestal i els segments de la indústria de la transformació directa d'aliments, li afegim la comercialització, li afegim la restauració, més la part de la producció de la indústria farmacèutica que està adreçada i lligada a la indústria alimentària, la bateriindústria, més la part de la indústria química fabricant d'adobs i fitosanitaris adreçats, per tant, al sector, més la part de la indústria de béns d'equip, maquinària, per la indústria alimentària, més la part de la indústria de derivats de petroli adreçada als envasos i embalatges dels aliments. Si sumem tot això, ens adonarem, tot i que aquí hi ha economistes doncs, que podem esmenar en la plana, francès, però ens adonarem que si sumem tot això, tot plegat pot representar aproximadament el 15% del PIB català. Per tant, no és solament el primer sector, és un sector estratègic. És segurament el sector que més sustenta el PIB català i, per tant, que forma part indissoluble de la columna vertebral de la nostra economia. Però no tenim glamur, no té glamur. Ha estat sempre el sector agroalimentari traslúcid,
als ulls de la societat i dels gestors de les polítiques industrials. Per sort això està canviant, ho vaig a reconèixer. I l'únic que té una mica de glamour, una mica bastant, i benvingut sigui, doncs són els nostres grans cuiners, que han posat la gastronomia catalana durant 15 anys llargs al capdamunt mundial i que han arrossegat conceptes com el de la cuina mediterrània, la innovació culinària, la gastroteca, etcètera, etcètera. I han obert, i això és interessant, han obert nous horitzons a la pròpia indústria alimentària que a partir d'aquí, part d'ella, està cercant nous productes per abastir el fort sector de la restauració, el que ara ja s'anomena la gastronomia industrial. Jo afegiria que, a més, il·lustren molt bé el concepte d'innovació als nostres restauradors. En Ferran Adrià, el senyor Adrià, té una frase que diu: innovar és tenir una idea que funcioni, perquè si no funciona sols és una idea. Té tota la raó. Altres introdueixen el concepte de procés innovatiu, més que el d'idea. Procés innovatiu, per tant, contraposen la idea com a un succés i consideren la innovació com la introducció de novetats de forma sostenible en el temps, tot aportant valor al mercat i a la societat. Sigui com sigui, jo crec que tots els aquí presents podríem coincidir en que aquesta gènesi d'idees i aquesta metodologia per la generació d'idees es basa i es sustenta en el coneixement. I podríem convenir que innovació es pot definir també com el fet de portar aquest coneixement al mercat o a la societat, posant-hi valor. Per tant, aquí hi ha un altre element sobre el que a mi m'agradaria incidir, perquè precisament ara hi ha debat sobre això. El debat si la recerca, tornem enrere, si la recerca ha de ser bàsica o aplicada, aquestes coses. Torna a estar aquest debat i és un debat fals. La recerca ha de ser bàsica, frontera i en tot cas orientada a resoldre els problemes. Però si no hi ha recerca no se genera coneixement. I si no se genera coneixement, recerca de qualitat, lògicament, si no se genera coneixement, no hi haurà innovació. Qui són i com són els agents generadors de coneixement a Catalunya? Doncs un munt. Això l'anomenem el sistema d'RMSDMSI català. Tenim doncs, les universitats, parlo de l'àmbit agroalimentari, lògicament. Tenim les universitats, l'Autònoma, la de Barcelona, la Girona, la de Lleida, la UPC i la Rovira. Tenim també les privades. Tenim un gran institut de recerca, som l'IRTA. Tenim un sistema cooperatiu de centres cerca adreçats al sector alimentari al voltant de l'IRTA també, com són el CREDA, la Fundació Mas Badia, el CRAC, el CREAF, etc. Tenim el Centre Tecnològic Forestal, tenim el Consell Superior d'Investigacions Científiques. Això, no sé si me'n deixo algun i si me'n deixo algun disculpes, però això és el sistema agroalimentari de recerca agroalimentària català. Quina és la seva governança? Quina és la seva eficiència? Com es compara a nivell internacional? De quins recursos disposa el sistema? Aquestes són les grans preguntes. Jo no tinc la resposta a totes elles, però aquestes són les grans preguntes que ens hem de fer per saber si està infradimensionat, ben dimensionat, sobredimensionat, infrafinançat, ben finançat, sobrefinançat, etc. etc. Deixeu-me fer una aproximació ràpida a alguna d'aquestes preguntes.
Catalunya representa, amb els seus 7,5 milions d'habitants, aproximadament el 0,1% de la població mundial i genera l'1% de la producció científica mundial. Som el 0,1%, però generem l'1% de la producció científica mundial i el 0,2% de les patents. Catalunya ocupa el segon lloc de la Unió Europea com a receptor dels ajuts de l'European Research Council, els ajuts ERC, els més competitius i prestigiosos de l'entorn europeu. Doncs ocupem el segon lloc de tota Europa. Els centres cerca, els centres de recerca de Catalunya i les universitats catalanes ocupen els primers llocs en el rànquing mundial d'institucions de recerca entre les de l'Estat espanyol. Rànquing aquest, que no el fem nosaltres, ni tan sols es fa des de Catalunya, sinó que es fa i es publica anualment per un grup del CSIC, el grup Estimago, i que està basat en l'impacte de les publicacions científiques de les institucions, de les diverses institucions. Per tant, el sistema de recerca i innovació català, si em permeteu l'expressió, juguem a la primera divisió mundial de la recerca. I això és un fet objectiu. Però en temes pressupostaris, doncs no. En temes pressupostaris no som ni el Barça ni un equip de Champions, sinó un equip molt modest. Mireu, exemples molt ràpids. No? L'any 2010, la Universitat de Stanford, que té 15.000 estudiants, va tenir un pressupost de 3.800 milions de dòlars. I aquest mateix any, el 2010, la Universitat de Barcelona, que té més de 50.000 estudiants, tingué un pressupost d'encara no, poc més, 400 milions d'euros. Per tant, amb uns recursos molt i molt limitats, i ja no parlo de les retallades que ha sofert el sistema o dels ajustaments que ha sofert el sistema amb una mitja d'entre el 20 i el 30%. Universitats i tot el sistema RMSD en aquests últims 4 anys. No? Doncs amb uns recursos molt i molt limitats dedicats a la recerca i innovació, que equivalen a l'1,7% del nostre PIB, només, hem i estem competint amb regions innovadores com Massachusetts, que hi dedica el 7% del seu PIB, o Baden-Württemberg, que hi dedica el 4% del seu PIB. I tot i així, com veieu, aquest és l'estudi precisament que us deia, d'Estimeu, basat en les dades de les Scopus, doncs amb aquests eixos, que es basen en l'índex de citació normalitzat i amb les cites per document, doncs nosaltres estem en el quartil de la dreta, és a dir, el que s'anomena de lideratge. I aquí veieu tots els cercles, són els diferents àmbits o especialitats dins de la recerca agroalimentària. Per tant, estem en una posició de competitivitat privilegiada. L'eix seria la mitjana mundial de citació i nosaltres sempre estem per sobre. Per tant, amb pocs recursos produïm ciència en quantitat i qualitat. Amb això li hauríem d'afegir la part del sistema més adreçada a la innovació pròpiament dita, la xarxa tècnica, per exemple, que inclouen doncs, els centres tecnològics avançats, els centres tecnològics d'innovació, de divulgació tecnològica, grups universitaris doncs, reconeguts per la xarxa, etc., fins a 150 elements, bastant magmàtic, que en el seu conjunt no és extremadament activa en el món agroalimentari, amb algunes excepcions, naturalment, probablement perquè aquesta funció ja està coberta, com estem veient fins ara, pel propi sector de l'RMSD.
Aquí, això són, no són dades meves, són dades d'aquest estudi que va fer el Departament d'Agricultura en col·laboració amb les universitats, amb dades que van aportar les universitats. Aquí el que podem veure segons aquest diagnosi, que forma part del pla estratègic, és que els projectes amb empreses agroalimentàries que aquests agents públics del sistema varen formalitzar durant el període 2008-2010 va ser de 4.208 projectes amb empreses, dels quals el 66,6% varen contractar el sistema públic universitari i el 33% varen contractar l'IRTA. La universitat més activa en aquest aspecte és l'Autònoma, que formalitzà gairebé el 50% de tots els convenis amb empreses agroalimentàries efectuades o estudiats en aquest període. Convé ressaltar també el fort grau d'especialització cap al sector alimentari d'algunes universitats més petites, com és el cas de la de Lleida i la de la Girona, on els convenis amb empreses de l'àmbit agroalimentari representen vora el 54% i vora el 47% respectivament de tota la seva activitat contractual en qualsevol sector. I tot assumint que hi ha d'haver força activitat d'altres agents que no ha estat recollida en aquesta diagnosi, sens dubte, i per tant això és una foto difusa, aproximada, no l'hem de prendre com una foto fixa, es pot concloure que al voltant del 20% de tota la concertació amb el món empresarial de les universitats i centres de recerca està adreçada al sector alimentari. Aquesta és la dada important. Que com a mínim el 20% de tota la concertació amb empreses del sistema de recerca en general, de les universitats en general, està adreçat al sector alimentari. Qui pot dubtar, doncs, de l'orientació del sistema en el seu conjunt i de la capacitat innovadora del sector agrícola i industrial? Perquè si es concerta amb una empresa o amb una cooperativa o amb un ramader és perquè aquesta cooperativa, empresa o ramader, volen i paguen i, per tant, innoven. No? Si ens fixem en el volum econòmic que aquesta contractació amb el sector privat representa, es posa de manifest, de nou, que el sistema de recerca en el seu conjunt i en aquest període estudiat mobilitza o va mobilitzar prop de 52 milions d'euros de les empreses i cooperatives del sector alimentari, que ve a ser una cinquena part de tots els recursos privats assolits per les universitats i centres de recerca, el que confirma que el sector alimentari és un dels més innovadors del teixit productiu català. Fixeu-vos, per exemple, la Universitat de Lleida atrau del sector alimentari més de la meitat de tots els recursos privats que mobilitza. Un tercer aspecte en el que el sistema universitari català és especialment actiu és en l'oferta formativa universitària. Dins les disciplines i àmbits de coneixement que configuren la ciència i tecnologia de la producció i transformació dels aliments i, per tant, en la formació de talent. Però més enllà de l'especialització alimentària a Catalunya, tenim, a més, tres de les més prestigioses escoles de negoci. L'IES, SADE i IADA. I tenim un prestigiós centre, però petit, però prestigiós, de recerca en economia agroalimentària, que és el CREDA, no? Feta, doncs, aquesta lleugera i aproximada diagnosi, ens podem preguntar pel títol de la xerrada, no? És a dir, Catalunya és un ecosistema innovador agroalimentari. Per què? Perquè fins ara les nostres autoritats, fins fa poc, inclús en els àmbits acadèmics, es parlava dels clústers. I què és un clúster?
Doncs en Michael Porter, que va ser el que va idear el concepte, en aquest llibre The Competitive Advantage of Nations, que va publicar l'any 90, va definir els clústers com un grup nombrós d'empreses i institucions, totes elles relacionades amb la mateixa activitat econòmica, en el mateix entorn geogràfic, que competeixen entre elles, però que comparteixen característiques comunes o complementàries. Molts altres economistes han desenvolupat i aplicat aquest concepte i sovint les polítiques industrials a Catalunya s'han basat en l'impuls dels clústers. I si us en recordeu, tota l'etapa del FIDEM es va basar tota l'etapa del FIDEM en els clústers. En el model de Porter, els clústers no són solament una eina de competitivitat de les empreses per augment de la cooperació entre elles i amb altres agents, són fonamentalment una eina de canvi estratègic fruit de la reflexió. I, conseqüentment, un clúster requereix de lideratge, des del sector privat. Aquesta estratègia de la clusterització s'espera que generi que les empreses es beneficin d'economies d'escala fruit de l'agregació. I segons en Cluster i tota la seva escola de clusterians, com en Petzi o com inclús aquí a casa nostra doncs en Joan Martí d'Acció, defensen que la clusterització indueix un mercat més ampli de mà d'obra qualificada, impulsa la creació d'institucions de formació i de recerca especialitzades, la diversificació dels riscos derivats de la cadena de subministraments, l'augment de la competència, el sorgiment de nous reptes, etc. A casa nostra, com deia, aquesta política de clusterització s'ha impulsat d'una forma reiterada i fruit d'això és que en tenim molts de clústers. Són clústers estructurats com a tals, 7 d'ells, 7 d'aquests dins l'àmbit agroalimentari, el que torna a posar en relleu la importància del sector, i per citar-ne els més gruixuts, doncs tenim Innovac, que és el clúster de la carn de porcí, l'Ains, que és el clúster de nutrició i salut, el food service, el clúster gourmet, el clúster Mercabarna, el clúster del vi, Innovi, el clúster de l'aquicultura, Aquicat, el clúster de la maquinària agrícola, Femacat. Tots són clústers dins del sector alimentari. Però fixeu-vos que tots ells, excepte Mercabarna, formen part de la mateixa cadena de valor. Són eminentment empresarials, això sí, amb organitzacions consolidades i s'acostumen a liderar, aglutinar al voltant d'un fort lideratge d'una empresa. No? Per contra, els ecosistemes no estan ni tan consolidats ni tan estructurats. No són eminentment empresarials, sinó que es caracteritzen per ocupar territoris intel·ligents. És a dir, els ecosistemes innovadors destaquen per la seva generació de coneixement que permet anar consolidant tecnologies disruptives, que permeten a la seva vegada transformar sectors tradicionals en nous sectors, en sectors de nova economia a través de la innovació. No és casual que aquesta sigui la base de l'estratègia d'especialització de la Comissió Europea ara, l'Horitzó 2020 i el RIS3. I naturalment, benauradament, diria jo, el RIS3CAT, que és el RIS3 català, identifica com un dels 6 àmbits d'actuació estratègica la innovació en el sector agroalimentari. El doctor Jaume Terrades, que bueno, va ser
professor meu, mestre, és sens dubte un dels ecòlegs de més prestigi a Catalunya i a fora, és deixeble directe doncs, d'en Ramon Margalef. Ell, en el seu darrer llibre, que és gairebé autobiogràfic, que se titula Ecologia viscuda, i que us el recomano perquè és una preciositat, quan parla dels ecosistemes, els defineix de la següent manera. Ell parla de sota el punt de vista ecològic, però els defineix de la següent manera. Diu, en la natura hi ha explotació, competència, engany, robatori, traïció, urpes i ullals, i també molta cooperació. En tot cas, hi ha una molta interdependència, no absoluta, però sí molta. La cooperació intervé en molts processos de complexificació. No sé si es veu bé, però tot el que us hi he exposat fins ara correspon a la definició que en Jaume fa d'un ecosistema. Aquesta galàxia intenta, insisteixo, no sé si es veu gaire bé, però intenta plasmar gairebé tots els elements que intervenen en el sector agroalimentari català, des de la innovació, la recerca, l'empresa, el sector primari, la transformació, les escoles de negoci, les universitats sota el punt de vista formatiu i per tant generadores de talent, el capital llavor, el capital risc, el business angel, tot això que tenim a casa i que en altres regions europees no tenen totes les peces, aquí les tenim. Per tant, jo crec que Catalunya pot esdevenir finalment, té les bases per esdevenir un territori intel·ligent, per tant, el que ara a Europa s'anomena un Knowledge Innovation Community, doncs un territori intel·ligent d'agroalimentació. Per tant, Catalunya és molt més que un clúster, Catalunya és un veritable ecosistema innovador agroalimentari. Jo, almenys, n'estic convençut. I els agraeixo la seva atenció. Gràcies.